Benvinguts i benvingudes a l'Espai Joan Fuster de Sueca, el centre cultural dedicat a la gestió i a la conservació del fons de l'escriptor valencià. Aquest centre cultural, ubicat a la ciutat de Sueca, la ciutat natal de l'escriptor, està en concret als números 8 i 10 del carrer de Sant Josep, que és on va viure pràcticament la seva vida. Amb la inauguració d'aquest centre cultural, el 25 de gener de 2017, es coronaren una sèrie d'actes públics que la ciutat natal de l'escriptor li va dedicar, tant en vida com a nivell pòstum, com pòstumament. En concret, parla del nomenament com a fill predilecte de la ciutat, o el bust que se li va erigir al centre, centre neuràlgic del poble, com és la plaça de l'Ajuntament, o també la via pública que se li va dedicar al seu nom. Per tant, és un centre cultural que posa en relleu el valor i l'estima que se li ha tingut des de la seva ciutat natal. I us convido a que passeu i veieu les nostres instal·lacions. Tal com us he dit abans, l'Espai Joan Fuster està conformat per dues cases. Una casa, que és la que està ubicada al número 8, que s'anomena la Casa Pasqual Fos, que està unida a la casa contigua, la casa del número 10 del carrer de Sant Josep, el mític número 10 del carrer de Sant Josep, que és la casa on Joan Fuster va viure la major part de la seva vida. Doncs bé, aquestes dues cases formen un gran espai conjunt perquè estan unides per la planta baixa, per la primera planta i per la segona planta. En concret, ara mateix estem a la planta baixa i al pati, que és on es realitzen la majoria de les activitats de la nostra programació cultural, que té una periodicitat regular, i que també allotja les exposicions temporals que ens cedeixen diverses institucions públiques d'arreu del nostre àmbit lingüístic. Per tant, en aquesta planta baixa està el pati i el museu pròpiament dit de l'escriptor. A la primera planta està el centre de documentació que allotja tot el fons material que l'escriptor ens va llegar, i a la segona planta estan ubicades les dependències didàctiques. Ara ja estem a la planta baixa de la casa de Joan Fuster, que és on està ubicat el seu museu. El seu museu conté diversos blocs temàtiques o àrees expositives, en concret una està dedicada a la vida, una altra a la seva obra, als treballs i el racó on ell treballava, el racó mític on ell rebia les visites i treballava. Ara mateix estem al primer àmbit temàtic, que hem decidit anomenar-lo vida. I diguem vida perquè es mostren documents referents a la vida quotidiana de l'escriptor, no només des del punt de vista estrictament literari, sinó que es mostren una sèrie de fotografies on apareix l'escriptor en diverses edats, cronològicament, com a infant, als braços del pare a la porta de casa, i també es mostren certs documents i també imatges referents a la professió del pare, que era imatger i tallista, a més de professors de dibuix. Pel que fa a aquesta vitrina, hi ha una sèrie de documents que, reitero, ens mostren al fuster anònim, al ciutadà anònim, que són documents quotidians, com per exemple el carnet de la Biblioteca Pública Municipal, el llibre on mostra les adquisicions, les primeres adquisicions de llibres de Fuster que portava estrictament controlades, el llibre d'escolaritat, el resguard de la matrícula a la Facultat de Dret, on Fuster va estudiar Dret, la carrera de Dret, entre 1942 i 1947. I especial atenció mereix aquest document, que és un text autobiogràfic que Fuster va enviar a l'escriptor Josep Pla quan aquell li va dedicar l'Homenot. És com una espècie de text a partir del qual Josep Pla va poder elaborar l'Homenot que li va dedicar a Fuster. Aquesta primera zona expositiva es completa amb una selecció important de cartes de Fuster amb diversos corresponsals que va tenir al llarg de la seva vida. Hem de tindre en compte que un dels documents més valuosos que es conserva a l'Espai Joan Fuster, tot i que és propietat de la Biblioteca de Catalunya, és la correspondència de Joan Fuster. Cal tindre en compte que Fuster, al llarg de la seva vida, entre les cartes que va enviar i les cartes que va rebre, va fer un fons aproximadament d'unes 20.000 cartes, entre cartes pròpiament dites, postals i telegrames diversos. Per tant, es mostra una selecció important de
persones amb les quals ell va mantenir correspondència, des d'escriptors com Salvador Espriu, Vicent Andrés Estellers, Francesc de Borja Moll, filòlegs com Manuel Sanchis Guarner, artistes plàstics com Andreu Alfaro o Eduard Arran Bravo i Rafael Bartolozzi, i també polítics i personalitats de la cultura catalana ubicats al País Valencià, a les Illes Balears o a Catalunya. Ara mateix estem a la segona zona expositiva del nostre museu, que està dedicat a l'obra de Fuster, és a dir, a tots els llibres que Fuster va escriure d'una o altra manera al llarg de la seva trajectòria literària. La primera secció d'aquesta gran llibreria està dedicada a l'obra pròpia i conté les diverses edicions dels més de 60 títols que Fuster va escriure i signar com a autor únic. Al costat, en una segona secció, hi ha una part considerable dels pròlegs, dels nombrosos pròlegs que Fuster va escriure a diversos autors de la literatura catalana. També hi ha les traduccions que Fuster va fer d'autors francesos, com per exemple Albert Camus, o fins i tot alguna traducció que va fer de l'italià, com la novel·la Fontamara d'Ignacio Silone. I a la part intermèdia hi ha una representació d'escrits de Fuster que van aparèixer publicats en diverses obres col·lectives, i la part inferior és probablement la més important pel que fa al museu, perquè conté els catàlegs d'art en els quals va participar Joan Fuster. Fuster, al llarg de la seva vida, va escriure nombrosos estudis per a artistes plàstics que després apareixien publicats en catàlegs d'art. Fou gràcies a aquests escrits que Fuster, com a contrapartida o contraprestació per a aquests textos, els artistes plàstics li regalaven obres d'art, que són les que estan exposades majorment al nostre museu. En una tercera secció apareixen discos als quals Fuster, així com va fer amb els artistes plàstics o amb altres escriptors, també ho va fer amb músics, molt especialment músics de la nova cançó, com per exemple Raimon, Ovidi Montllor o Lluís Llach, i hi ha una xicoteta representació d'aquests discos. Així mateix, a la part inferior hi ha una representació quantiosa i abundant de les tesis doctorals, dels monogràfics, dels estudis acadèmics que se li han dedicat a l'obra Fuster i que encara se li segueixen dedicant. I en la darrera secció hi ha una part dedicada a les col·leccions que Fuster va dirigir, com per exemple la Biblioteca d'Autors Valencians de l'Institució Alfons el Magnànim, o la participació decisiva de Joan Fuster també en l'Enciclopèdia Catalana. I finalment hem volgut seleccionar alguns dels números de la revista Verbo i de la revista L'Espill. Aquestes són dues publicacions que Fuster va fundar en diferents moments de la seva vida. En concret, Verbo és una revista que va fundar amb l'escriptor José Albi, que vivia just a la part de dalt de la casa de Joan Fuster. És una revista que va estar activa entre 1946 i 1953-54 i en la qual Fuster va tindre un pes més que considerable. I junt amb Verbo estan alguns dels números de la primera època de la revista L'Espill, revista que Fuster va fundar i que des d'una segona època encara està activa i actualment està dirigida per Antoni Furió i Gustau Muñoz. Per tant, en tota aquesta secció, en tota la llibreria, el que s'ha volgut és mostrar la grandesa de l'obra literària de Joan Fuster. La tercera part del nostre museu està dedicada a la manera com Fuster funcionava com a escriptor. Per tant, està centrada en aquesta gran vitrina que el que mostra són diversos documents referents a la seva vida com a escriptor. Ara sí que particularitzem ja en quina era la manera com ell escrivia, quina era la manera com ell funcionava, com deixava constància de les seues lectures i, en definitiva, estem parlant de les bambalines de l'escriptor, el rerefons, allò que no es veu, allò que ja no és el llibre publicat, sinó que és l'escriptor en la seva intimitat, per dir-ho així. En aquest sentit, podem trobar diversos mecanoscrits i manuscrits d'importància en l'obra de Fuster,
com el del seu poemari escrit per al silenci o el mecanoscrit original de Nosaltres els Valencians, que ja conté esmenes i correccions per a futures edicions. I un dels punts més importants d'aquesta zona expositiva és les fitxes de lectura de Fuster. Hi ha una selecció d'unes 200 fitxes de lectura de diversos llibres que llegia, de les més de 18.000 fitxes que es conserven al centre de documentació. L'itinerari expositiu del museu finalitza en el que hem anomenat el racó de treball de Fuster. És la zona on Fuster escrivia. Fuster no escrivia en un estudi a l'ús, sinó que era en una zona de la casa, que és aquesta concretament, on tenia una cadira, una tauleta, estava envoltat de papers, de documents, de llibres que necessitava en el moment per al treball que estava fent de manera puntual, però no només estava envoltat de llibres i de papers, sinó que en el museu també hem volgut deixar constància que estava envoltat de persones de tota mena. Persones majoritàriament relacionades a l'àmbit cultural, com pintors, artistes plàstics, polítics, escriptors, investigadors, erudits, però també gent anònima del carrer que tenia el gust de poder vindre i fer-se dedicar un llibre o d'enraonar una mica amb l'escriptor. En darrer terme, una vegada el visitant ha finalitzat l'itinerari expositiu dels quatre àmbits temàtics que hem explicat, pot transitar lliurement el museu contemplant la col·lecció d'art personal de Joan Fuster, que està formada per més de 270 peces, de les quals només hi ha exposades al museu, per una qüestió òbvia d'espai, unes 78. I entre aquestes 78 peces hi ha obres d'artistes rellevants de la segona meitat del segle XX, com Antonio Saura, Josep Renau, Joan Miró, Antoni Tàpies, Andreu Alfaro, com per exemple aquesta escultura, pintors valencians com Manolo Boix, Artur Era, Rafael Armengol, Joaquim Mitjavila... És a dir, hi ha tota una col·lecció d'art que es fa de bon veure perquè hi ha estils diferents, fins i tot hi ha algunes vinyetes que va dibuixar el mateix Joan Fuster per a la revista Verbo i que tot plegat formen una col·lecció d'art personal que és de cert valor i importància i que complementa els àmbits temàtics que hem explicat. Ara mateix estem al Centre de Documentació de Joan Fuster, que ja no és una zona visitable com el museu, sinó que és una zona d'accés restringit per als treballadors de l'espai Joan Fuster. Aquesta part és on estan en tots els dos compactes allotjat el fons material de Joan Fuster, que està conformat per 5 grans blocs o 5 grans departaments, que és la col·lecció d'art, la biblioteca i hemeroteca, la correspondència, l'arxiu fotogràfic, l'arxiu personal de l'escriptor i l'arxiu del pare de l'escriptor, que s'anomenava Juan Fuster Seguí. Pel que fa a la biblioteca i a l'hemeroteca, estem parlant d'un fons d'uns 22.000 llibres i 12.500 revistes. És un fons que està en procés de catalogació, aproximadament el 70% està catalogat ja. Junt amb la biblioteca i l'hemeroteca hi ha la col·lecció d'art, que com bé hem dit abans estava formada per 272 peces, 78 estan exposades al museu i la resta estan emmagatzemades al centre de documentació en una sèrie de contenidors mòbils. També hi ha l'arxiu fotogràfic, que està format per prop de 2.200 fotografies i en més de 300 caixes d'arxiu està contingut l'arxiu personal de l'escriptor, que té mecanoscrits, manuscrits de la seva obra, documents laborals, documents de tota mena, i adjunt a aquest arxiu personal de l'escriptor està l'arxiu del pare, que va ser un dirigent carlí de la comarca i que, per tant, conté informació laboral sobre el pare i també sobre la seva militància carlista. Tot plegat, tot aquest fons tan valuós, està conservat al centre de documentació que ara estan veient.
Junt amb el Museu Joan Fuster i el Centre de Documentació que acabem de visitar, un dels departaments que més vida té i que més està contribuint a difondre i a dinamitzar la figura de Joan Fuster entre el sector més jove és l'Aula Didàctica de Cultura Contemporània Joan Fuster. Aquesta aula es va crear en el curs 2016-2017, la va crear la Conselleria de Cultura, Educació i Esport, i és un espai de reflexió, d'innovació educativa, que des del qual el que es tracta és de donar a conèixer a l'alumnat de primària, secundària, batxillerat, universitari i fins i tot al professorat com abordar l'obra de Joan Fuster i tractar-la, com he dit, amb els més joves. Val? Per tant, el que fa l'aula és complementar la visita prèvia que es fa al Museu Joan Fuster amb el tractament d'aspectes parcials de l'obra de l'escriptor. En concret, l'aula didàctica té una oferta educativa que consta de 8 tallers que aborden aspectes parcials de l'obra de Joan Fuster, com pot ser, per exemple, el llibre que va escriure sobre l'Albufera de València, o el llibre que va fer per a infants titulat Abans que el sol no creme, però també hi ha altra sèrie de tallers, com per exemple el que veieu projectat, que és l'evolució en les formes de comunicació de la carta al WhatsApp, que el que fa és tractar no tant l'obra de Fuster com el context en el que ell va desenvolupar tota la seva activitat literària i la seva activitat intel·lectual. Hi ha una altra espècie de tallers que es volquen més en l'àmbit artístic, perquè cal no oblidar que estem en un museu amb una important col·lecció d'art, com és per exemple el taller Imatges i pensaments de Joan Fuster. I en definitiva el que es fa des de l'aula didàctica és dinamitzar l'obra de Fuster, apropar-la als estudiants des d'un punt de vista teòric però també pràctic. És a dir, no només han de ser subjectes passius que estan fent una visita en la qual se'ls volquen un contingut, sinó que després han de treballar-los de diferents maneres, sentint-se ells ja uns agents actius en el procés d'ensenyament i aprenentatge. Completem la visita virtual a l'Espai Joan Fuster amb un breu esment a la programació cultural que es fa a la nostra institució. Bàsicament, els criteris pels quals es regeixen els actes de la programació cultural són tres. En primer lloc, i de manera prioritària, fem presentacions de llibres o de publicacions referents a l'obra de Joan Fuster o bé reedicions de llibres de Joan Fuster. Aquest és el primer criteri al qual nosaltres ens dediquem fonamentalment, presentar llibres de o sobre Joan Fuster. El segon criteri és organitzar conferències, simposis, jornades, en col·laboració amb altres institucions o amb la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de Sueca. I tots aquests actes tenen com a element en comú que tracten temàtiques d'interès per al nostre assagista, per exemple, sobre història, sobre política, sobre economia, sobre literatura, en fi, sobre temes variats que van interessar a l'assagista. I en darrer terme, també fem servir les nostres instal·lacions com a contenidor cultural, molt especialment el pati, el claustre que uneix les dues cases, que és on es fan activitats com, per exemple, de la importància de la Mostra Internacional del MIM, de la qual som col·laboradors, o de la Mostra Sonora de Música Contemporània. Tot plegat amb una periodicitat aproximadament quincenal o mensual, segons les èpoques de l'any, organitzem actes culturals que, afortunadament, compten amb una assistència nombrosa de públic. En definitiva, totes aquestes són les activitats que realitzen a l'Espai Joan Fuster, que recorde ràpidament, a través del Museu, de l'Aula Didàctica de Cultura Contemporània, del Centre de Documentació i de la nostra programació cultural. I estarem encantats de rebre la vostra visita i d'atendre-vos de la millor manera possible.